Nosaltres avui, gràcies, Vanessa. Demà més, Vitòria, de veritat. Demà més coses. Clar que sí. Marta. Mireu, primer de juliol, hem de posar atenció a partir d'ara a la presa de possessió de la presidenta Francina Armengol en el consolat de Mar. Ens deixem de la mà dels nostres serveis informatius que us donaran tota la informació al respecte. Nosaltres ho hem de deixar just aquí. Us esperem demà, amb més. La cap de l'executiu en funcions ja acaba d'entrar aquí a la llotja preparada perquè comenci aquest acte. L'acompanyen quatre càrrecs estatals, el president del Senat, Manuel Cruz, i tres ministres en funcions, el de Foment, José Luis Ábalos, el d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Luis Planas, i la responsable de la cartera de Transició Ecològica, Teresa Rivera. Entre 500 i 600 persones s'esperen en aquest acte, omplen ja una de les obres mestres de l'arquitectura gòtica de Mallorca, entre autoritats i representants de tots els sectors, l'econòmic, el social, l'educatiu, de les Illes Balears. Armengol es convertirà en la primera presidenta en la història de les Balears que presideix un govern d'esquerres per segona vegada consecutiva. I ho farà només 4 dies després d'haver estat investida com a presidenta pel Parlament de les Illes Balears. Una presa de possessió que coincideix de ple en la crisi interna que viu més per Mallorca. De fet, a les 9 del vespre i al Teatre Belloseta hi ha una assemblea prevista, una assemblea decisiva on s'han de ratificar els noms de les persones que finalment seran proposades per ocupar les dues carteres governamentals que pertoquen en aquesta formació política, després d'haver vetat a Fina Santiago, Vicenç Vidal i Miquel Ensenyat per repetir a Serveis Socials, Medi Ambient i el darrer per ser designat com a senador autonòmic. Tots ells es troben en aquest acte a la llotja de Palma, on ha de prendre possessió Francina Armengol. De fet, la intenció de la presidenta era signar avui mateix el decret de nomenaments dels nous consellers i no ha estat possible a l'espera de conèixer la decisió dels ecosobiranistes. De moment, però, des de l'executiu asseguren que no afectarà a la presa de possessió del nou govern prevista per dimecres a la baixa, ja seria dijous de matí, quan s'aproviria l'intercanvi de carteres. Si els hi sembla bé, faran un repàs de com anirà aquesta presa de possessió que està a punt de començar, una presa de possessió que començarà, perquè ho sàpin, amb la interpretació de quatre solistes de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Serà durant uns 15 minuts aproximadament. Tot seguit, Armengol previsiblement prometrà el seu càrrec, que li permetrà repetir com a presidenta del govern. La líder socialista és la sexta presidenta de la comunitat. Després, Armengol pronunciarà el seu discurs, un discurs que no es preveu que es perllongui més enllà de la mitja hora. En aquests moments demanen silenci als assistents i tot sembla indicar que és a punt de començar l'acte. No es preveu que es perllongui més enllà d'aquesta mitja hora del discurs. Serà un discurs continuista i basat principalment en els acords de BEVA, amb els principals reptes que han d'assolir les illes. Ara veiem en pantalla el conductor d'aquest esdeveniment, Rafael Gallego, que serà la persona que conduirà l'esdeveniment. L'escoltà. Del quartet de cordes, el concertino i solistes de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Ens interpretaran obres populars de les quatre illes, obres que han arreglat per l'ocasió Enrique Pastor. Són els temes Dama de Mallorca, Ses transformacions de Menorca, Roqueta, sa meua roca, d'Eivissa, i Cançó de Bressol, de Formentera.
acabó. No, però de sobte l'he vist i dic, bueno, si està parlant i si se veu un home punxat en pantalla, doncs li dono pas i ja està.
Aquesta ha estat la interpretació de quatre solistes de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, Esmeralda Safiu, el concertino, Paula Marcàs, el violí, Sònia Krasnova, viola, i Emmanuel Blas, el violoncel. És la nota musical que ens ha deixat aquest acte de presa de possessió de Francina Armengol com a presidenta del govern. Ara, en aquests moments, es procedirà a llegir el decret de nomenament i Francina Armengol prometrà el seu càrrec aquí a la Llotja, acompanyada de moltes autoritats i també de molts de representants del món de la política, de la cultura, de l'economia i també d'altres sectors, com per exemple el sector hoteler. Acompanyant, ho dèiem a l'inici d'aquesta retransmissió, a la presidenta del govern i al president del Senat, Manuel Cruz, i tres ministres en funcions que veiem en aquestes imatges, el de Foment, José Luis Ábalos, el d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Luis Planas, i la responsable de la cartera de Transició Ecològica, Teresa Rivera. Són entre 500 i 600 persones les que omplen en aquests moments la Llotja per no perdre detall d'aquest acte. De nomenament. Real Decreto 410/2019 de 28 de junio porque se nombra presidenta de las Illes Balears a doña Francesca Lluc, Armengol y Socias. De conformidad con lo dispuesto en los artículos 152.1 de la Constitución y 54.1 del Estatuto de Autonomía de las Islas Baleares, vengo en nombrar presidenta de las Islas Baleares a doña Francesca Lluc, Armengol y Socias, elegida por el Parlamento de las Islas Baleares en la sesión celebrada los días 26 y 27 de junio de 2019, dado en Madrid el 28 de junio de 2019. Firmado Su Majestad el Rey, refrendado doña Carmen Calvo Poyato, vicepresidenta del Gobierno por suplencia del presidente del Gobierno, don Pedro Sánchez Pérez Castejón. A continuació, la senyora Francina Armengol Socias prendrà possessió del càrrec de presidenta de les Illes Balears. Promet, per la meva consciència i pel meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de presidenta de les Illes Balears, en lleialtat al rei, respectar el secret de les deliberacions del Consell de Govern, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Francina Armengol ha promès el seu càrrec de presidenta del Govern de les Illes Balears i ho ha fet preservant la Constitució i també l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Ara es preveu que faci un discurs, serà l'única persona que previsiblement intervendrà en aquest acte i serà per fer un discurs continuista i basat principalment en els acords de Deiva amb els principals reptes que han d'assolir les Illes Balears, especialment en matèria de sostenibilitat i de lluita contra el canvi climàtic. Es dirigeix unes paraules. Ciutadanes, ciutadans, autoritats, amics i amigues. És per mi un gran honor assumir novament el càrrec de presidenta de les Illes Balears i prometre lleialtat al que més estim, la nostra gent,
al nostre poble. Promet lleialtat als que cada matí feis brillar la llum d'aquestes illes en la vostra passió, amb el vostre talent, en la capacitat per somiar-nos millors i fer-nos millors. Una lleialtat que sé que ens uneix. A vosaltres, vos vull agrair una vegada més la responsabilitat depositada en les nostres institucions i en les forces polítiques que faran possible un nou govern de progrés. Amb vosaltres, me vull comprometre a no defraudar-vos. Farem tot el que estigui al nostre abast per aquesta terra. Dedicarem al servei d'aquestes illes i de la seva gent tot l'esforç que mereix la confiança renovada en les urnes. Ens deixarem la pell per fer de Formentera, Eivissa, Menorca i Mallorca una terra millor on viure. Aquest és el nostre compromís. El camí està traçat. Sabem que recórrer-lo no serà fàcil, que hi haurà costes, pedres i revolts, però també sabem que junts superarem qualsevol entrebanc que se'ns presenti. Ho sabem perquè ho han demostrat abans, perquè aquestes quatre illes diverses tenim clar que unides són millors, perquè hem estat capaços de tocar l'èxit des del no-res, perquè ha estat en els pitjors moments quan ens han mostrat com la família que som i hem fet de la solidaritat la saba que ens alimenta com a societat. Vull, en un dia com avui, transmetre la meva plena confiança en el nostre poble, la creença a ulls clucs en els menorquins, eivissans, formenterencs i mallorquins, en el coratge que mostra la seva humilitat, en el nervi que amaga la tranquil·litat d'una gent que hagi nascut o no en aquestes illes, forma la societat oberta i integradora que som. Una societat plural i diversa, com la que va aixecar i donar vida en aquest impressionant temple civil que ens acull. Són les pedres d'aquesta llotja les que ens recorden de què som capaços. Són aquestes impressionants columnes les que sostenen una història compartida que ens agermana. És la bellesa de l'obra de Sagrera la que ens ha de guiar cap a l'excel·lència. Fa 4 anys fèrem realitat el canvi polític. Just aquí fora assumia aquest càrrec amb una immensa emoció, la mateixa d'avui. Però he de confessar que ara la responsabilitat és major. Ho és perquè no començam des de zero, perquè la ciutadania ens ha depositat la confiança, sabem què hem fet i què podem fer. La responsabilitat és major també perquè serà la primera vegada que una dona repeteixi com a presidenta del govern, en tot el que això té de simbòlic, en una lluita per la igualtat entre homes i dones que volem seguir abanderant. I ho és, finalment, perquè serà la primera vegada també que un govern progressista es reedita, en tota la transcendència que això té per culminar els avanços que aquesta societat ha iniciat en aquests 4 anys. Per això vull donar-vos les gràcies una vegada més per atorgar-nos aquesta gran responsabilitat i aquest immens honor, els majors compromisos dels quals pot gaudir una ciutadana de les Illes Balears. Un honor i un deure que compartim en totes les forces polítiques que han signat els acords de governabilitat, Més per Mallorca, Unides Podem i el Partit Socialista, i els partits amb els quals tenim acords d'investidura, Més per Menorca i Gent per Formentera. A tots ells els vull agrair que hagin situat els interessos dels habitants d'aquesta terra per davant de tota la resta. En aquests moments d'emoció no puc deixar de donar les gràcies per la feina feta a totes les dones i homes que han integrat el govern i han fet feina de valent per l'interès general. Me permetran que d'una manera especial ho agraeixi als consellers i conselleres i el magnífic equip que ha treballat braç a braç amb mi. I som conscient que de vegades això no és fàcil. També vull tenir unes paraules d'agraïment i d'admiració cap al president antic. Fa 20 anys, en aquesta llotja, celebràrem il·lusionats la seva primera presidència i començàrem a fer realitat el somni d'impulsar aquestes illes cap al progrés. Però, sobretot, en aquests moments, pens en els que més m'estim i m'estimen, en la meva família, que, com sempre, està al meu costat, i no li podré agrair mai prou tot el seu suport. Pens en els que ja no hi són,
i pens que la feina val la pena, que el sacrifici val la pena, perquè la política ens ajuda a canviar tot allò que no ens agrada, ens ajuda a transformar la vida de les persones cap a millor, i el sacrifici el compensa l'agraïment d'una mare per haver augmentat les beques del menjador escolar, la llàgrima que cau en obrir una fossa de la Guerra Civil, la mirada tendra que t'agraeix haver posat en marxa una renda social, el sospir que et correspon per haver escurçat l'espera d'una operació, o l'abraçada que aprecia el retorn a la gratuïtat dels medicaments pels pensionistes. El sacrifici el compensa veure que es creen llocs de treball de més qualitat, que pugen els salaris, que els nostres joves poden quedar a casa nostra després d'haver estudiat, i que són aquests joves els que ens empenyen a fer més en la lluita contra el canvi climàtic, a fer de la nostra una societat de futur, acollidora, justa. Vos anim a que ens empenyeu a continuar canviant aquestes illes amb més drets i llibertats, i a fer-ho des del diàleg i l'acord. Perquè malgrat tot el que hem avançat, encara ens queda moltíssim per fer. Perquè aquest és l'objectiu d'un govern progressista, millorar la nostra societat. Perquè hi creiem, i perquè això és el que ens demana la ciutadania. Una ciutadania que ha tornat a triar progrés, avançar sense por, però tots junts, en seguretat i estabilitat, cap a un horitzó de prosperitat i d'oportunitats per tothom. Aquesta serà la nostra brúixola. Com va dir el poeta Damià Huguet, la confiança provoca el recel de consentir ones de mar encara més altes i que siguin aquestes les que fitin la ruta dels nous destins. Volada llarga i poques presses. No partim de zero. Durant aquests 4 anys, junts hem posat les bases per transformar la nostra comunitat en una terra d'oportunitats per tothom, on ningú pot quedar enrere, on el benestar es construeix des del diàleg, on el creixement és més compartit. Una terra que no només mira el futur, sinó que l'afronta amb valentia, perquè és conscient que només així el podrà vèncer. La nostra volada és llarga, mira enfora, però tenim un poc més de pressa que el poeta per continuar millorant aquesta terra, per fer-la encara més solidària, més humana, més de tots. La societat ens demana una economia capaç de generar prosperitat per tots i ocupació de qualitat. I l'han de fer possible amb més formació, més innovació i més col·laboració entre la part pública i la part privada. La ciutadania ens reclama un turisme de qualitat i que sigui sostenible. Una doble aspiració que ens mou a tots i que assolirem potenciant l'excel·lència i limitant tot allò que ens perjudica, en l'objectiu de millorar l'oferta i a la vegada la vida dels residents. La nostra gent ens exigeix que garantim el dret a l'habitatge i a la mobilitat i ho farem amb nous instruments que ens facilitin més llars a preus assequibles, amb més transport públic i amb més connexions aèries i marítimes a les 4 illes. El nostre futur ens imposa la necessitat de lluitar en el present contra el canvi climàtic i protegir el nostre entorn. I això ens obliga a afavorir la transició energètica amb més renovables, desterrar de les nostres illes els plàstics, usar de manera responsable un recurs escàs com l'aigua i ampliar la xarxa de parcs naturals i reserves marines. La societat més digna i ètica que perseguim ens assenyala una única direcció: consolidar més drets i llibertats, assolir la igualtat real entre homes i dones, acabar amb el terrorisme masclista i abolir per sempre la discriminació. Els ciutadans i ciutadanes ens demanen més serveis públics de qualitat, que s'adaptin a les necessitats de cada cicle vital, i per això han d'ampliar l'educació pública a l'etapa de 0 a 3 anys, han d'obrir més escoles amb més professors, han de fer més centres de salut amb més professionals sanitaris i han d'habilitar més residències i nous hospitals de crònics. També hem de saber valorar i potenciar la tasca dels nostres treballadors públics, als quals vull agrair la seva dedicació i el seu bon fer. Sense ells ni elles, res del que vos explic seria possible. I m'agradaria de manera especial enviar tota la meva estima a la gent que fa feina aquí i que ha fet del Consolat la casa de tots i de totes. Perquè entre tots i totes han de fer passes que no puguem desfer, que ens obliguin a treballar més per garantir un futur de prosperitat, d'oportunitats i justícia, de llibertats i drets, de respecte i diversitat, un futur de cohesió i diàleg entre idees, perquè al llarg de la nostra història només hem avançat quan ho hem fet plegats.
perquè cada impuls que surti de la determinació del consens ens projectarà cap a un horitzó de possibilitats infinites, un horitzó en el qual cabem tots, que ens abraça a tots, perquè la raó més poderosa arrela els seus arguments en el debat entre tots. Un debate y un diálogo para el que estarán siempre abiertas las puertas del Gobierno que tengo el honor de presidir. Un diálogo que nos llevará a seguir trabajando lealmente con el Gobierno de España. Agradezco por ello de todo corazón la presencia hoy de la ministra Teresa Rivera y de los ministros Luis Planas y José Luis Ábalos. También la del presidente del Senado, Manuel Cruz. Conocéis y amáis esta tierra. Y sé que vuestra dedicación y la de todo el Gobierno es y será parte de nuestro éxito. Debe serlo. Por eso quiero comprometer aquí mi determinación a trabajar lealmente con el Gobierno de España, como hemos hecho siempre. Esta es una tierra generosa, una sociedad solidaria. El rincón de paraíso en el que os acogemos es también un motor de prosperidad para todo el Estado. Fuimos el primer impulso para salir de la crisis. Somos el esfuerzo inigualable que contribuye a la modernización de España. Por eso también quiero comprometer algo más ante el Gobierno del Estado. Mi prioridad estará donde reside mi responsabilidad y mi pasión, en la búsqueda de lo mejor para los ciudadanos y ciudadanas de Formentera, Ibiza, Menorca y Mallorca. El Gobierno de España encontrará siempre en nuestro Gobierno un negociador tan dialogante y leal como implacable en su convicción de defender los intereses de estas islas. Reclamaré acelerar la aprobación del nuevo régimen fiscal para Baleares con toda la fuerza que me da saber que tenemos detrás a toda la sociedad. Perseguiré también sin desmayo el modelo de financiación justo con nuestra solidaridad de ayer, de hoy y de siempre. Entregaré cada segundo de negociación a obtener los convenios de inversiones que requiere nuestra tierra para garantizar un futuro de transporte sostenible, de turismo de calidad, de aguas y cielos limpios. Y estoy convencida de que el Gobierno de España estará a la altura. Sé que tenemos en vosotros a un aliado. Sé que vuestra pasión por estas islas, expresada directamente por el presidente Pedro Sánchez, nos impulsará hacia un horizonte de cohesión y de progreso. Amics i amigues, sé que aconseguirem el que ens proposem. Mira el futur i veig tot el que som, el millor del que som. Mira el futur i veig el geni que va elevar aquesta llotja. Mira el futur i veig l'amor per les nostres arrels, la nostra història, la nostra llengua, l'amor que em varen transmetre a ca meva. Som allò que ens varen ensenyar a ser i serem allò que ensenyem a ser. Per això miro el futur i veig la tenacitat dels treballadors i treballadores d'aquestes illes, que ens projecten cap a un demà d'èxit per tots. Miro el futur i veig l'energia contagiosa dels empresaris i empresàries, que mostren la nostra millor imatge a tot el món i ens garanteixen un horitzó de beneficis compartits. Miro el futur i veig el compromís dels nostres pagesos, dels nostres pescadors, dels nostres artesans, que sempre mantindran viva l'essència del que som. Miro el futur i veig la generositat silenciosa del tercer sector d'aquestes illes, dels qui cada dia entreguen el seu temps al voluntariat, arribar on ningú més arriba, sense més renou que el del seu propi esforç impagable. Miro el futur i veig les illes obertes que som. Veig la societat compromesa que s'uneix davant cada repte, el poble ecologista que sap que el nostre demà només existeix tenint cura al medi ambient. Veig la societat feminista que es compromet en la lluita per una igualtat entre homes i dones que no pot esperar més. Miro el futur i veig el talent, la passió i la creativitat que ens ha duit fins aquí. La cultura és l'ànima d'un poble i nosaltres tenim una ànima immensa. L'ànima que il·lumina cada arc d'aquesta llotja, la que omple de llum cada vers de Ben Clark, cada nota de Perera Fons i cada cant de Simó Orfila. Som cada lletra esculpida per Carme Riera, cada fotograma compromès d'Agustí Villaronga. Som la tradició i modernitat que s'abracen en les joies de Majoral. Som el pols ferm i alhora vibrant de cada traç de Miquel Barceló. Som la intel·ligència que canta cada metàfora d'Antònia Font, la saviesa immortal del pare Massot. Arrelar com un arbre dins la terra,
no s'ha núvol endut d'un poc de vent, sobre els cants coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. L'eivissenc Marià Villán Gómez va saber descriure com ningú un futur d'optimisme, des del compromís amb aquest petit país. Perquè som molt més que la suma del que som, perquè hem estat capaços de superar els reptes i ho tornarem a fer. Per això la responsabilitat, per això l'emoció, per això el meu compromís de servir-vos, de l'única manera que podem garantir l'èxit de tots. Estar de vora vosaltres, sempre. Moltíssimes gràcies. Francina Armengol, ja com a presidenta del govern de les Illes Balears, en un discurs en castellà i en català, continuista i basat principalment en els acords d'arribar amb els principals reptes que han d'assolir les illes, especialment en matèria de sostenibilitat, lluita contra el canvi climàtic i la lluita contra l'emergència habitacional. Dijous passat va dir que extenia la mà als partits polítics per completar la modernització que necessiten les illes, i avui ho ha fet extensible a la resta de sectors d'aquesta comunitat autònoma. Avui ha estat l'única intervenció que s'ha produït en aquest acte de presa de possessió. Fa 4 anys va ser al pati del Consolat de Mar, i en aquesta ocasió ha estat a la Llotja, l'escenari escollit per aquesta presa de possessió. Veïn, els 500 convidats i convidades que hi ha en aquesta Llotja aplaudia la presidenta del govern, Francina Armengol. L'anterior vegada hi va ser present el secretari nacional Pedro Sánchez, ara delegat en 3 ministres del seu govern en funcions. Francina Armengol està pendent, per tant, de l'assemblea de més d'aquesta nit per tancar l'organigrama definitiu, un organigrama on repetiran o repeteixen alguns dels consellers de l'actual govern en funcions. Armengol ha agraït la responsabilitat. Ara aquí al pati teniu música en directe de Piolet Swing i un tas de productes de Formentera, la meva estimada d'Eivissa, Menorca i Mallorca. Moltes gràcies. Clou aquest acte institucional que es celebra en aquests moments a la Llotja. En aquests moments s'oferirà un petit refrigeri a tots els assistents. Francina Armengol ha agraït la responsabilitat dipositada en les institucions i ha assegurat que el seu compromís serà defensar aquestes Illes Balears, costi el que costi. Això sí, ha dit que sap que no serà un camí fàcil, però diu que junts superarà qualsevol cosa aquesta comunitat autònoma. Que ha volgut transmetre, a més, plena confiança en el poble de les Illes Balears, un poble que ha dit és plural i divers. Ha assegurat que per ella és un honor poder tornar a presidir aquest govern de la comunitat autònoma, satisfeta per tots els que han pogut signar els acords de governabilitat que permeten a Francina Armengol poder liderar aquest nou govern de progrés a les Illes Balears. Hem vist una Francina Armengol emocionada, que ha donat les gràcies a tots els homes i dones que han fet feina dins el seu executiu per fer d'aquestes illes unes illes millors. En aquests moments rep el suport de la seva família, pares i germanes que estan també aquí a la Llotja de Palma per no perdre detall com era d'esperar d'aquesta presa de possessió. Admiració, ha dit, ha assegurat que té a Francesc Antic, qui va ser el seu pare, el seu mentor i també un dels presidents que ha deixat aquesta comunitat autònoma, la persona que va liderar els altres pactes de progrés d'aquestes Illes Balears. També ha tingut un record per la seva família, que ha agraït que estigui sempre al seu costat. Diu que aquesta és una feina que val la pena, que és un sacrifici que s'ha de fer per un bé, per el bé comú de totes les Illes Balears. I diu que ho farà des del diàleg i des del consens. Assegura que les Illes Balears no parteixen de zero i que el canvi s'ha de possibilitar, aquesta modernització que necessiten les illes s'han de fer possibles gràcies a les mans públiques però també a les privades.
també ha tingut un record, ja ho va fer dijous passat i avui també ho ha tornat a fer, un record especial pels treballadors públics d'aquesta comunitat autònoma que assegura són el vertader motor d'aquestes Illes Balears. Ho han dit en un discurs en castellà i en català, on ha esmentat algunes de les prioritats. Diu, però, que la seva prioritat serà real, seran els ciutadans de les Illes Balears. I davant els representants de l'Estat ha assegurat que trobaran un executiu de les Illes implacable, que farà, que reivindicarà, continuarà reivindicant, governi qui governi l'Estat, els principals reptes que aquestes Illes Balears i que arrosseguem des de fa molt de temps, com per exemple el nou model de finançament autonòmic i el REP, millor dit, la part fiscal del règim especial per les Illes Balears que queda encara per aprovar-se. Francina Armengol s'ha mostrat convençuda que aquestes illes aconseguiran totes que el puguin proposar de cara al futur. Francina Armengol ha parlat del present, del passat, però sobretot sempre amb una mirada posada al futur d'aquesta comunitat autònoma. Hi ha un organigrama, hi ha un govern que l'acompanyarà al llarg d'aquests 4 anys i que és a punt de tancar. Iago Negreruela serà un dels homes forts del nou executiu de les Illes, qui també gestionarà turisme. Martí Marc ho farà al capdavant d'Educació, Patricia Gómez a Salut i Pilar Costa a Presidència. Quasi en tota probabilitat s'incorporarà al nou executiu la delegada del govern en funcions, Rosario Sánchez. Tots ells es troben aquí acompanyant, com no podia ser d'una altra manera, Francina Armengol. Manca conèixer qui estarà al capdavant d'Hisenda. El PSOE gestionarà 7 de les 11 conselleries que tindrà el nou executiu de Progrés. Famílies i amics estan donant suport, l'enhorabona a Francina Armengol, que s'ha tornat a proclamar presidenta del govern. En una jornada que ja s'ha qualificat com històrica, Armengol demanava 8 anys per poder consolidar les polítiques iniciades ara fa 4 anys i les urnes, és a dir, els ciutadans, li han atorgat novament la seva confiança. I quines són aquestes coses que se varen quedar pendent, que se varen quedar damunt la taula al llarg d'aquests 4 anys i que és on posarà fil a l'agulla la presidenta del govern, aquí veiem també el sector de la universitat, també del món empresarial, tothom està aquí per donar-li l'enhorabona i també per encoratjar-la a que faci feina per millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta comunitat autònoma. Un gran pacte educatiu ha estat una de les coses que s'han quedat damunt la taula, amb especial incidència amb l'educació de 0 a 3 anys, la regulació del tot inclòs per posar límit també al turisme d'accessos. En matèria d'habitatges hi ha una llei ja en vigor, però que ha permès recuperar més de 1.000 pisos buits, especialment dels bancs, pel lloguer social, i el compromís al govern del nou govern de les Illes Balears. En aquests moments tenim aquí al pati del Consolat de Mar la nostra companya Maria Eugènia Quecles, que en té el ministre de Foment per poder entrevistar-lo. Maria Eugènia, endavant. Bon vespre a tots. Estem aquí amb el ministre en funcions de Foment, José Luis Ábalos. Buenas noches. Tenemos presidenta del Govern Balear otra vez. ¿Cómo ve este nuevo gobierno? Pues con mucha ilusión y con mucha satisfacción también. De un lado, por haber recibido esa renovación de la confianza en función del trabajo hecho. Y la ilusión también de enfrentar un nuevo tiempo, con el agradecimiento además de esa recompensa, ¿no? De haber sido ratificada en la confianza, ¿no? Para quien gobierna, además de experiencias tan significativas como esta, ¿no? Que es un gobierno plural, donde hay que buscar siempre el acuerdo, ser flexible en la gestión, pues la verdad es que es muy importante este hecho. Así es que para mí, y además como secretario de organización del Partido Socialista también, es toda una satisfacción estar presente en este acto. La presidenta ha reclamado ya aquí hoy un nuevo REP. Siempre le mira usted siempre está aquí cuando la presidenta reclama una mejor financiación para Baleares y sobre todo un nuevo REP. Va a venir esta vez 100%, ¿no? Bueno, la presidenta es muy reivindicativa, ¿eh?
y no es la primera ocasión que lo hace. Hemos trabajado mucho en esta cuestión, tanto en lo que respecta al REF como, significa, como también en cuanto a financiación autonómica. No es esta la única comunidad que está reclamando una financiación justa. Piense la mía, la Comunidad Valenciana también está muy, muy afectada. De hecho, tenemos un compromiso con ello. Y también en aquello que depende del propio Ministerio de Fomento, ¿no? Ella sabe de nuestra sensibilidad, sabe que lo que está planteando es justo y sabe también que tratamos de hacer justicia a toda España. Así es que tenemos que equilibrar esas demandas, que por otra parte no le quepa duda que vamos a profundizar en ese régimen especial y vamos a cumplir también con los compromisos que adquirimos. Muchas gracias, ministro, para atender a la televisión pública de las Islas Baleares. Fins aquí les declaracions del ministre de Foment en Funcions. Com veus, diu que agafa aquesta petició de la presidenta del govern i diu que farà feina perquè les illes tinguin un millor finançament. Moltes gràcies, Maria Eugènia, per aquestes declaracions del ministre Ábalos. Han pogut veure un ministre il·lusionat i satisfet perquè Francina Armengol és novament presidenta del govern. Diu que rep una recompensa per la feina, intensa feina, que ha desenvolupat al llarg d'aquests 4 anys al capdavant del govern de les Illes Balears, ha lloat la seva figura i diu que ara es fa justícia. Com a secretari general del Partit Socialista també s'ha mostrat molt satisfet perquè sigui també una socialista, la secretària en aquest cas dels socialistes de les Illes, la que torni a liderar un govern de progrés a les Illes Balears. Sobre les peticions de les Illes, ja ho heu escoltat, diu que Armengol és molt reivindicativa, però que tindrà en compte totes i cadascuna de les peticions que se fan des de les Illes. Assegura que les Illes Balears no és l'única comunitat autònoma que està reclamant una millora del sistema de finançament, que altres comunitats, com per exemple la Comunitat Valenciana, també arrosseguen un dèficit que estan intentant mirar. Diu que el govern es posarà fil a l'agulla per poder millorar aquesta qüestió. De fet, ha destacat que hi ha un compromís del govern central al respecte i que així ho assumiran, que compliran també amb la part establerta amb el nou règim especial per les Illes Balears. Aquesta part fiscal que tant reclamen des de les Illes Balears i que se va quedar a l'espera de poder-se aprovar una vegada es pugui ja conformar el nou executiu a nivell estatal. En aquests moments cada vegada queda manco gent aquí a la Llotja de Palma. Ara sí, veiem com la presidenta del govern es du a terme fotografies amb tots els assistents. L'han pogut veure amb la presidenta, la que serà la presidenta del Consell de Mallorca, que per cert, aquesta institució és a punt de tancar ja un acord definitiu per la governabilitat d'aquesta institució. Avui mateix han anunciat que el Partit Socialista i Podem han tancat un acord que permetrà previsiblement dissabte ja poder constituir-se aquesta institució a la nostra illa. També estan pendents del que pugui passar avui vespre a l'Assemblea de Més per Mallorca, el que passi a nivell de comunitat autònoma, però també que podrà afectar a la resta d'institucions que s'han de conformar o que ja s'han conformat a les Illes Balears. En una presidenta que han pogut veure emocionada en aquest discurs, el que ja l'ha proclamada, que repeteix com a presidenta del govern de les Illes Balears. Entre els altres compromisos que té pendent el govern de les Illes Balears de poder tirar endavant i que és un dels pilars que tirarà endavant al llarg d'aquesta nova legislatura, d'aquests nous 4 anys que comencen a caminar aquí, en aquesta comunitat autònoma, hi ha un compromís de tirar endavant un observatori de l'habitatge per tenir també una radiografia barriada per barriada, poble per poble. Aquest és un dels problemes principals que tenen ara les Illes i aquest govern es vol posar fil a l'agulla perquè això no torni a produir-se. El compromís amb els treballadors públics també és una de les qüestions més importants. L'executiu vol estabilitzar les plantilles, reduir l'interinatge i per això s'han de convocar noves oposicions, més oposicions i també millorar, treballar per millorar-ne les condicions de feina. I tot això sense perdre de vista un dels pilars fonamentals del nou executiu que seguirà governant
les forces d'esquerres, que és la redistribució de riquesa i la protecció dels més febles. Maria Eugènia Quecles té en aquest moment a Vicenç Tomàs, president del Parlament de les Illes Balears. Maria Eugènia. Sí, estem ara amb el president del Parlament, Vicenç Tomàs. Avui és l'acte de proclamació de la presidenta, és el dia de la presa de possessió, és el segon gran acte. Com el veu ja com a president? Bueno, jo crec que avui se dona una passa que consolida el que va ser la sessió d'investidura, la presa de possessió de la presidenta, i a partir d'aquí pues, conformar govern i començar a fer real el que hem promès. Encara no sabem realment quines persones configuraran aquest govern. Avui és un dia clau perquè un dels socis Més per Mallorca té assemblea per decidir aquests dos membres del govern que entraran. Com ho veu vostè, que ha viscut ja uns quants pactes de progrés? Bueno, hi ha un problema de Més i que Més ha de resoldre. I estic convençut de que a partir d'avui vespre estarà resolt. Sempre s'acaben resolguent els problemes. Tot, en aquesta vida tot s'arregla. En el Parlament sí que tindreu unes sessions més tranquil·les, perquè sí que hi ha una majoria un poc més clara, o a l'hora de la veritat sempre sorgeix això, en aquests problemes? Avui grup parlamentaris, mai hi havia hagut tant de grup parlamentaris, però jo crec que entretenguts ho estarem. El pròxim ple del Parlament haurien de decidir també qui són aquests senadors per designació. Creu que la cosa també estarà resolta aviat per les dues bandes? Perquè en aquest cas n'hi ha dos, no? Un, diguem, per resumir, un per l'esquerra i un per la dreta. Com ho veu? Bueno, són dos senadors autonòmics que correspon a designar o proposar en els dos grups majoritaris, que són el grup socialista i el grup popular. Evidentment, això no vol dir que tingui que ser d'aquestes dues formacions. Per el que respecta al senador autonòmic de l'esquerra, per entendre-nos, entra dins el pacte de governabilitat i la repartició de representativitat, i per tant serà el grup parlamentari de Més per Mallorca qui tindrà que proposar una persona perquè es pugui ser escollida la setmana vinent. I ja per acabar, com a socialista, com veu que repetesqui una dona socialista dos governs seguits a les Illes Balears? Bueno, és una oportunitat, gran oportunitat. Nosaltres vam ser el partit més votat de les Illes Balears. Hem augmentat en la nostra representació, però especialment la possibilitat de reeditar un govern on una sèrie de polítiques que se varen de dissenyar l'anterior legislatura, ara tenim l'oportunitat de desenvolupar-les i convertir-les en realitat. És un gran repte, és una gran oportunitat, i estic convençut que el govern que lidera Ana Francina serà capaç de dur a terme aquesta gran tasca. Moltes gràcies. Un gran repte, una gran oportunitat, és el titular que ens dona el president del Parlament, Vicenç Tomàs. Així és, Maria Eugènia. Hem escoltat Vicenç Tomàs, que ha assegurat que és una gran oportunitat per acabar de consolidar les polítiques iniciades ara ja fa 4 anys. Vicenç Tomàs també s'ha mostrat convençut que tota aquesta problemàtica que està sacsejant amb Més per Mallorca acabarà per solventar-se en les pròximes hores. Assegura que avui, amb aquesta presa de possessió de Francina Armengol, es dona una passa més per consolidar la seva investidura, fer real el que s'han compromès amb aquestes Illes Balears. Tot s'acaba tancant, totes les problemàtiques aconsegueixen finalment solventar-se, i en aquests moments veiem a la presidenta del govern, Francina Armengol, acabant de rebre ja les darreres felicitacions i fent les darreres fotografies aquí a les imatges. Algunes ja ho hem avançat, repetiran el nou govern de les Illes. D'altres, com per exemple Catalina Cladera, va estar amb ella a l'anterior govern amb la cartera d'Hisenda i ara serà proclamada en breus, en pocs dies, ja com a presidenta del Consell de Mallorca si finalment es tanca aquest acord de governabilitat en les forces progressistes de les Illes Balears. I amb aquesta imatge posam ja el punt i final en aquesta retransmissió.
una retransmissió en què hem intentat acostar-los a aquesta figura de la presidenta del govern, que avui comença una nova etapa, 4 anys més de govern de les Illes Balears, que assegurat que ho farà amb un gran honor d'assumir novament aquest càrrec de la presidència del govern i en la mà extesa al diàleg i al consens amb tots els sectors. Amb aquesta imatge de diàleg i de consens dels sectors i d'aquesta llotja de Palma, nosaltres ens acomiadam. Aquesta ha estat, sens dubte, una de les notícies més importants de la jornada, però n'hi haurà d'altres que tindran informació al Notícies Vespre. Nosaltres ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies una vegada més per la seva confiança.